Hola amics, estem a l'hivern i a l'hivern què? Fa fred. És època de menjadores, és l'època que els ocells ens tornen bojos a les menjadores. Com sabeu, moltes menjadores hi posem gra, hi posem llavors de diferents tipus, podem també tirar pa, però vull explicar-vos aquí com si es tractés un programa de cuina d'una recepta que jo faig que els agrada moltíssim a mallarengues, però també tallarol de casquet, tallarol cap negre, fins i tot cotxa fumada i altres ocells d'aquests que necessiten proteïna i greix hivernal per aguantar el fred. Molt senzill. Primer agafem mantega, agafem un bol, posem una bona culleradota de mantega dintre d'aquest bol. Posarem una mica més perquè fa molt de fred i els interessa tindre energia. Agafem aquesta mantega i la fonem al microones. Un cop ja l'hem fos en el microones, molt senzill, unes quantes galetones. 2, 3 galetes aproximadament. Ho tirem tot aquí dintre. Si veiem que ens hem quedat curts de mantega, com veig que és el meu cas, o com veig que és aquest cas, per la quantitat de galeta que li he posat, li podem afegir una mica més de mantega i quan tenim tot això ho barregem força bé i ho podem tornar a posar en el microones perquè es compacti més. Fins al punt que agafem i ens quedi una pastarada, una bola amb la mantega, les galetes i també podem posar alguna cosa més. Per exemple, una cosa que he vist que els encanta al tallarol cap negre, també he vist molta mallarenga cua llarga que a la tornalela, és formatge ratllat. Formatge ratllat no en pols, sinó formatge ratllat d'aquest amb tires. Com això continuem barrejant-ho fins que ens queda aquesta pastarada que posarem o bé sola o bé podem posar dintre d'una reixeta, dintre d'una reixeta d'aquestes com les que es posen taronges, etc. El que haurem de deixar refredar-ho lògicament perquè si no ara la mantega cauria i se'ns escorreria tot cap a baix. I per últim un toc especial, com tot bon cuiner, el meu secret perquè realment vinguin els ocells, que són unes gotetes de vi negre perfectes, que és el que realment atrau els ocells. Us ho estàu creient. Ho podríem deixar solidificar així i posar-ho dintre d'una malla, o bé, com faig jo amb aquesta menjadora comercial de reixeta, doncs ho poso a dintre per aquest tap que porta, aquesta l'acabo de treure de l'arbre on la tinc, i a partir d'aquí doncs és on els ocells mengen. I ja us dic que a les mallarengues això els encanta, també tallarol cap negre, i fins i tot he tingut cotxa fumada en aquesta mateixa menjadora, penjada així de cantó, anar picant aquí dintre. Ho anem posant i ja us dic, això, boccata di cardinale pels nostres ocellets.